En el Dia Internacional dels Museus, el PCM Iniciativa Verds Entesa ha presentat les seves propostes en turisme. Ho han fet amb la cultura com a element diferenciador capaç de crear llocs de feina i aposten per un turisme basat en el patrimoni i el medi ambient. Per això proposen gravar l'impacte ambiental d'aquesta activitat. Això saben que ha de ser amb els consens dels hotelers, amb els consens dels sindicats i els consens també de les forces polítiques. També volen reconvertir la planta hotelera, regular el tot inclòs i apostar per la qualitat.